les novetats més destacades de la Festa Major 2016 de Sabadell ha estat el trasllat a l'Eix Macià de bona part de les activitats infantils i familiars incloses al programa. D'aquestes activitats se n'ha encarregat la Comissió de les Festes Populars de Sabadell, és a dir, els organitzadors de les barraques de la Festa Major. El programa ha inclòs actuacions musicals, activitats per a mares i nadons i espais de joc com el que avui visitem. Ens acompanyeu? Hola, com us dieu? Jo em dic Agustí. Tu, com et dius? Com te dius, tu? Com et dius? Iu. Et dius Alguer. I tu et dius? Què més heu fet durant la Festa Major? Vam anar a veure els gegants i què més? I ahir el correfoc. Hola, com et dius? Clara. Jo sóc l'Anna i l'Ismael. Quines activitats heu fet? Què hem fet? Hem anat a veure el gegant, els contes i què més? Ahir vam estar aquí a l'Eix Macià fent els jocs que hi havia per la tarda. I hem fet la fideuà també, hem vingut a menjar. Us ha agradat? T'ha agradat, Clara, la festa? Hola, com et dius? Jan. Quines activitats has fet? Bueno, yo no sé si fue clínicas. T'han agradat? Sí, Què estaves fent ara? jugamos a la zorra que hay aquí. T'ho has passat bé? Sí, Una altra de les activitats infantils a les barraques són els concerts com aquest de Ramon Roma que està a punt de començar. Hola, com et dius? Jana. Quants anys tens? 7. Què estàs fent aquí? Doncs passar-m'ho bé la festa major. Saps de qui és el concert? No ben bé. Per què has vingut amb banyador? Perquè era un concert d'aigua, però no sé què fan. Hola, com et dius? Em dic Ramon Roma. Què és el que faràs? Avui estic amb la companyia de l'Ou Ferrat, que som 3, hi ha el Werens, que és un xicot que pinta, amb grafiti, hi ha l'Oriol, que toca la bateria, i jo, que toco la guitarra i tal. I avui farem un espectacle amb aigua, per esquitxar-nos i per passar-ho bé i refrescar-nos una miqueta tots plegats. Moltíssima gent ha passat per aquest nou espai de la Festa Major dedicat al públic infantil i familiar. Caldrà veure si es consolidarà en futures edicions la celebració. Ariadna, Petit Sabadell, Eix Macià.